Buongiorno per la mattina, o com dirien aquí, ni hao in the morning. Seguim a Lugodong. Disculpeu les presses, però la veritat que en com superpoc hem de marxar i aquest hotel ens ha passat una cosa molt graciosa. I és que ahir quan vam fer el check-in, que per cert, marxem, o sigui, és primera i última nit que fem, el tio de recepció ens va venir i ens va dir que què volíem d'esmorzar. I nosaltres, com que esmorzar? Doncs veu que teníem esmorzar inclòs i no només això, sinó que ens el portaven a l'habitació. Llavors, com que ens vam quedar fins tardíssim fent feina, hem dormit com 3 hores i... Perdó, 3 i mitja, i ens hem hagut de despertar més d'hora per com mig arreglar-nos i mig arreglar l'habitació perquè a les 7 ens portaven l'esmorzar. Però clar, hem de marxar també molt d'hora perquè hem de fer una volta de l'hòstia. Bueno, què no ens dona la vida? Què no ens dona la vida? Ara us ensenyo el que ens han portat. Vale, com que hem de marxar com en 10-15 minuts, hem optat per una estratègia conservadora, que emportar-nos l'hamburguesa i la torrada que ens han portat, ens fotem el suc i el cafè i intentem menjar-nos-ho tot a l'estació amb l'aigua i el Monster que ens vam comprar ahir. Dios, l'esmorzar dels campions. Bon dia, ara sí, són les 7:32, ja tenim el check-out fet. Hi ha hagut una persona que ha decidit posar-se la samarreta al revés avui per sortir al carrer. Es veu? Home, no sé, si es veu l'etiqueta aquí, i tant si es veu. I ara estem anant cap a l'estació per comprar els bitllets i arribarem 3/4 d'hora abans que surti el tren, potser, no ho sé. Ahora he tingut un moment de pànic. He tingut un moment de pànic, és veritat, i he decidit en plan, fuck it, we ball, en plan, marxem abans perquè és que prefereixo tenir el bitllet de tren comprat i no perdre'l que no una altra cosa. Llavors ens anem cap allà i haurem de fer tren, bus, i en el moment del transbordament del tren al bus crec que esmorzarem l'esmorzar aquest que ens han portat. Nyam, bon profit. Se't veu convençuda, eh? Fa una pudor. Tu sí que fas pudor. Potser l'esmorzar aquí són els amics que hem fet pel camí. Oi. I tot plegat ho baixem amb un Monster blanc. Vinga, esmorzar els campions, xavales, 7 del matí. Anem a pel round 2. Comencem la nostra ruta alpinista triada per la senyora Júlia Penyascal. Flop absolut. No és flop absolut, no és flop absolut. L'únic que ha passat és que ahir per la nit vam mirar i resulta que fa... Vam ser bons excursionistes. La Júlia va ser bona excursionista i va repassar la ruta i va descobrir que fa una setmana i mitja o 2 la ruta que anàvem a fer l'havien tancat. Llavors vam dir, well... Però bueno, no passa res, que hi ha part de la ruta que es pot fer que ara veure... Mare meva, estic gravant reacció en vivo i directo i ara veureu el que veuen els meus ulls. Si aguanteu tenir una retenció de 5 segons més en aquest vídeo, veureu una cosa Saps que la gent s'hi banya? prou impressionant, que és el següent. Així com qui no vol la cosa. Sí que s'hi banyen, mira, mira, mira. Allà els tens. Diuen que són piscines naturals. La gent aquí sí que banya. Mira, és que literalment s'estan banyant. Com enganyen els pobres xinesos, tu? No, ojalá ya. Mira com em fot el plano la tia. Mira, tira. Tu! Que broma, que broma! El plano amb tu millora sempre. Per cert, poc se n'ha parlat que avui la Júlia i jo anem vestits de fitxes de dominó. Anem amb l'outfit girat a la inversa. Cringe. I després d'una pujada infernal, suant com uns putos berros amb aquesta calor del dimoni, largat, a la segona vista de la Catarata. Òpale!
Va bé pino, Està superbé. I a més toca l'aigüeta. No sabem si estem sent il·legals havent soltat aquests conos. La nostra teoria és que si hi ha gent darrere, no ho estem sent. Per tant, Xi Jinping, si veus aquest vídeo, no hem fet res que gent del teu país no hagi fet. Si bé no creiem haver fet res il·legal, en cas que ho haguem fet, ens podrem encomanar a Nostre Senyor perquè ens perdoni. Realment el nostre objectiu era venir a veure això, que és una església de Nostra Senyora de no sé què es deia. De la Maria de no sé què. De la Maria de no sé quantos. Pues bueno, xulíssim aquí al mig de la muntanya. Arriba i moldre, tu. Un segon fa que hem arribat a l'estació. Però literal, que vam ficar el peu aquí. I aquí és el nostre bus. I com que ahir no vam tenir prou en veure els peus de tots els taiwanesos que vam poder, avui repetim, anem a uns Hot Springs Park que hi ha aquí, que esperem que sigui el correcte i que no ens facin pagar, perquè jo no vull pagar per veure peus. En tot cas, al revés. Oh, and the non-bungalow have and Aviam com us explico aquest clip que acabeu de veure. Perquè hem vingut aquí als banys a mullar els peus, que també us dic, els banys termals aquests estan cremant, i el senyor al costat ens ha començat a donar una conversa, hem estat xerrant amb ell en anglès com... que ha estat mitja hora, ben bona, no? I el tio recomanant-nos tot el que podíem veure, tot el que podíem anar, que nosaltres era com, sí, ja anem d'aquí 2 dies, no sé què. I el tio supermaco, el senyor tenia 55 anys, ha dit, i diu, no, el meu anglès no és bo. I jo, home, creu... Que és... No ho diré, Però creu que hi ha persones... Ma mare té una edat similar. Hola, consti. Apa, vinga, Ma mare té una cuinat. edat similar. Pobra ma mare que es mira tots els vídeos. I no pot parlar anglès així ni de broma. Home, a veure, és que ara per ma mare, vull dir, és que estat tenint una conversa de mitja hora, ja em perdonaràs, però... 3 cops. No. Potser perquè el senyor no s'entera bé. Sí, Bé. ho he dit perquè el senyor no s'enterava. Però bueno, a veure, una conversa fluida de mitja hora amb un senyor que sabia parlar més anglès, el senyor que el seu fill de 13, que li anava preguntant paraules i el fill era com, no tinc ni puta idea, només sabia dir. És que feu marisc. Ja, pues què ha de dir, no? Com se diu gamba? Sí. Ja entenc nosaltres. Però bueno, ha estat molt agradable. Ara sí, als peus no els he pogut tenir més d'un minut seguit dintre de l'aigua. De 10 segons. Buah, espantós. Tenien el senyor i el fill uns peus així de grossos Això no pot ser legal. i vermells com unes gambes. Bueno, però bona experiència, han estat molt simpàtics i hem estat xerrant. Molt bé. Què és aquesta cara? Temperatures. Bueno, jo segueixo amb el meu double hack d'agafar un gratis amb la promoció del 2x1. Només qui s'hagi vist els vídeos anteriors sobre de què cony estic parlant. Crec que ho vaig posar en un vídeo, oi? Ho vaig explicar? A tot això no us ho he dit, però just estàvem allà a l'altra banda del 7-Eleven a punt de creuar per venir. I de cop algú comença a proferir uns crits infernals I el Pol què fa? mentre creuàvem el carrer. Ignora. Jo ho he ignorat. Pot ser. I m'he girat i veig en una motocicleta 2 persones que evidentment no he reconegut perquè no m'havia quedat amb la cara. Perquè anaven amb casco. I de cop veig la samarreta blava del nan i dic... Els nostres amics dels banys. I hem estat xerrant, han dit que anaven a dinar. Són les 11. Són uns putos psicòpates. I hem acabat dinant al Mos Burger, al McDonald's de la gent que mira anime. Referència per tu. Exacte. Això va per tu, Nihon no Yume. Doncs res, a gaudir de la cuisine taiwanesa. Anem a assenyalar la responsable que avui aquestes 2 persones, és a dir, la Júlia i el Policlin, s'hagin gastat 12 euros en un dinar en aquesta cadena, en aquesta 12 hamburgueseria. euros en total. 12 euros en total en un dinar en aquest país, que és com si a Barcelona en paguessis com 30, 40 o 50, si m'amores. Tota aquesta gent està expectant per veure si la Júlia aconsegueix comprar-nos un bitllet per anar al nostre proper destí o no. En lloc de gravar les caneses que diu aquí. I si no? El nostre tren ja ha arribat. Arribats, dormits i esperant un altre bus.
Això és comença a ser una constant, en el dia d'avui. Fins quan em tindràs segrestat amb el transport públic? És broma, he decidit jo venir aquí, que consti, va ser capritxo meu. Això no ho posaran al blog. Vistes privilegiades que mai tindrem perquè medim 50. Parla per tu, jo faig 51. Abans d'ensenyar-vos on estem, m'agradaria fer una petita reflexió, i és que sort que no teniu mapa i no esteu situant la gilipollada de trajecte que estem fent avui, i més tenint en compte on hem dormit. Perquè hem anat, o sigui, tot el comtat, hem dormit al mig del comtat per anar amunt i després anar avall. Bueno, en fi, estem, però, mireu quina localització marítima, sembla el Mare Magnum asiàtic. I ara us ensenyem perquè hem vingut a veure temples, hem vingut a veure unes vistes precioses, i aquí se senten uns tambors que ajudem a estar instant a anar a veure. Dubto molt que aquest vídeo pugui transmetre massa la vibra d'aquest lloc, però és una barreja rara entre... O sigui, rara en plan positiu, O sigui, és una barreja entre port de muntanya, port marítim, muntanya i temples i mercats i gent menjant a les 3 de la tarda, que no sé què cony mengen, o sigui, no què mengen, sinó quin àpat estan fent realment, però bueno, a mi m'està agradant molt, O sigui, avui molt bones tries, la veritat, de llocs a visitar. Ara, que enfoqui. Perquè us feu una idea de com va la vaina i com va la vibra, aquest senyor amb la bici, o sigui, aquesta persona, de com, no sé, què tenia... Ara jo potser li poso 70 anys i en tenia com 52. Exacte, però aquest tio ha passat pel costat, se'ns ha quedat mirant 3 segons i ens ha saludat. Amb una rialla. Amb una rialla. I Ens ha saludat amb la mà. se la pela. Bueno, no sé, en plan... Guai, no sé, i nosaltres... Hola! Mira! Ja... El tio del camió també s'acaba de saludar. Hello! Pues hello. Som l'atracció turística ara mateix d'aquesta. Sí. El meme de... What is a polar bear doing in Arlington, Texas? Doncs ens portem sentint bastant així tot el dia. Mare de Déu, estem atrevessant els putos backrooms, més backrooms pels que hem anat, jo crec, mai de viatge. I mira que hem anat per backrooms, molt backrooms. Però bueno, sembla que el Google Maps no ens està fallant i ens està portant pel lloc correcte. I si no, doncs no sé, no estareu veient aquest vídeo, probablement estarem amb els òrgans venuts al mercat negre xinès o taiwanès, o no sé. Però de moment anem bé, crec. El piro musical de la Mercè del Shane, tu. Doncs mireu, fins aquí de l'hem arribat i hem arribat a temps a veure el piro musical de la Mercè del Shane. Bueno, potser s'ha acabat ara, Hear me out. Pot ser que en aquest poble absolutament random de Taiwan el camió d'escombraries vagi a recollir-les amb el para-Elisa de to d'alarma? No sé. Això és puto surrealista. Julián! I de fondo el para-Elisa i nosaltres aquí pues, a pujar escales. Entre 500 i 600 i ja tindrem la feina feta. A vegades a la vida un només necessita un bon spot per cagar-se en Espanya. La puta Espanya, la puta Espanya, cony. Ai, adeu-siau a les que probablement seran les millors vistes d'aquest viatge. És que... Sí, és que jo ja ho dic, que quan jo m'encapritxo en anar a algun lloc és perquè val la pena. Ha valgut la pena, no? Aquí mirant horaris de bus ultra potxos
I crec que mai he estat tan convençut que un autobús no passaria com avui. Vam escollir creure! Vam escollir creure! Vam escollir creure i aquí està! I aquí està! Home, sí, no? I aquí està! Sí, sí, sí. Avui aforo completo el bus, tu. Estem a rebentar. Pensava que esperàvem un bus, no un taxi. Hi ha el tren de tornada... No. Bueno, de tornada a l'hotel. Tornada a buscar les nostres maletes, les nostres pertinences. A l'hotel, per després tornar-nos a creuar un quart de país més per dormir. Bueno, doncs com va dir Saxeni, mòbils, clau, cartera, maleta, bolso, motxilles i totes aquestes coses. I ens en anem a proseguir la nostra aventura. Ui! Marxem del Godong. Bueno, doncs tenim una hora de tren en aquesta mena de AVE. Potxo i cutre. Home, perdó, ara, no ho sé, però és més cutre que un AVE o que un tren bala. Però bueno, està bé. Està top. Vale, per qui no en sigui conscient, que probablement és tothom, us explico una mica. O sigui, és que a Taiwan el que farem és fer una volta a la illa. O sigui, crec que no ho he explicat. O sigui, la illa és, doncs, us podeu fer una... En termes molt bàsics, us la imagineu com una rodona, us podeu imaginar com una rodona allargada, una elipsi, i nosaltres farem una volta en sentit horari, sentites agulles del rellotge. Vam començar a Taipei, que està a dalt, i ara anem fent la volta cap a baix. O sigui, vam passar per Luodong, que és on hem dormit avui, i avui anem cap a Hualien, que és més cap a baix. Llavors seguirem aquesta volta fins a acabar a Taipei una altra vegada. Llavors això per què us situeu una mica? A la costa est, que és com la panoràmica, i és on hi ha les millors vistes a través de les carreteres i tal. I després anirem cap a l'altre. I s'ha fet de nit i tot. Ens hem estat hores aquí. Uah! Què creieu que haurà pensat el tio de l'hotel quan ens ha vist vestits amb aquest outfit de domino? Amb aquest outfit de domino invertit. El que m'ha passat amb el senyor aquest. Júlia, què t'ha passat? Explica mentre fem unveiling de l'habitació d'hotel. Perdó, ara potser es posa una mica mogudet el vídeo, perquè estic aguantant com bonament puc. M'ha fet signar i apuntar el correu. Ah. I com que estan completament xops de suor, se m'ha quedat enganxada la cartolina. Què dius? Sí, i estava intentant treure-la i me l'estaven portant. No m'he fixat. Què dius? I se sentia com... Dios, quin desastre. Hola, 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 una dutxa per 70 persones. Què cojones? Què collons és això? What the fuck, és gegant! Però quanta gent venim aquí? Però si puc convidar tota la meva família, jo aquí? No que en tingui molta, però bueno. I les vistes... Bueno, perdoneu, he escrit tot el puto reflexe. Però bueno, tenim un Family Mart a sota. És que això és ideal. Però una cosa, perquè aquí podem fer... No t'estic exagerant, podem fer una competició de gimnàstica artística, O sigui... No sé si s'ha apreciat prou, però a la dutxa hi caben 75 persones. Però si m'he dutxat amb vestuaris de bàsquet més petits, què collons és això? Què és el pitjor? Que no és un espai adaptat. En plan, les tonteries... O sigui, és que estic flipant. Sí, Ah, és veritat, mira. I aquí, què els hi costava a nivell de... Que woc aquí, Júlia, molt ben vist. Vale, estàvem aquí parlant amb la Jules PF i m'ha preguntat, perquè vam agafar els hotels fa un muntó, i m'ha preguntat que quant en té final crec que ha costat aquesta habitació. Jo diria que ha costat 20 euros la nit. Per persona, clar. Quan ha costat? 38 en total, o sigui, a nivell de nit. Ala, 38 És una habitació superior doble, amb vistes de la ciutat, 20 metres quadrats. 19 euros la nit. 19 euros la nit, això. Però escolta'm, fem els càlculs, potser ens surt a compte venir a viure i no paguem el lloguer. Li he demanat al Pol el mòbil perquè vull explicar una cosa, bueno, dues coses, i és que en aquest país tenen dos coses prohibides, i és que, una cosa prohibida, i és que no pots cagar malament, perquè literalment mai pots tirar el paper al lavabo i vas acumulant-lo. Dios, quin horror! Aquí. O sigui, si vas mal de ventre, la podereta que queda al lavabo, i després l'altra cosa és que no hi ha l'escombreta.
No hi ha escombreta per netejar el lavabo. Escolta una cosa, jo no vull dir res, però jo haurem usat la meitat de lavabos d'aquest país, perquè tots els que he anat he tirat el puto paper al lavabo. Jo si no m'ho diuen en anglès, jo no És sé que jo, què. perdona, si m'aixeco a les 6 i cago, a les 6 del matí, jo l'últim que penso és que de netejar el paper ple de merda, tirar-lo a la basura. Això és antigènic. Pues tornem a ser igual, però jo crec que és a tot arreu. Bueno, doncs s'ha fet de nit, com va dir Quevedo, cayó la noche, i nosaltres hem vingut a buscar un restaurant on sopar. Probablement l'únic restaurant obert de tota aquesta ciutat, no? Bueno, no sé si l'únic, Algo raro. però vull dir, estàvem convençuts que arribaríem aquí i estaria tancat. Però, ojo aquí. Això és tofu, que sembla intestí de vaca. I això és un ou. I això és un ou poché amb arròs i un ou amb fideus. Bueno, escolta'm. Encara hem fet alguna decent aquí. Quan ens ha costat, això? Has pagat tu? 235, que són... Encara jo. Sí. Diria que ens ha costat això. 235, que són... Ah, i una aigua, Ojo. Bueno, pues hem sopat per 3 euros per cap. Què us sembla? Un dia Si és que soc un geni trobant restaurants, O sigui, el que ens estalviarem de menjar amb aquestes merdes que mengem i aquests llocs de merda, increïble. Fuà. Bueno, i amb això acabem el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Demà més i millor. Demà tenim excursions, o sigui que absolut show. I res, espero que ho heu dit tant com jo aquests fideus, que estan superintensos de gust. Boníssims. I per 2 euros. Joder, tu diràs.